Bé, procedirem a començar ja. Bon dia a tothom, conselleres, consellers, els companys de premsa, mitjans gràfics. Avui, divendres 18 de juny, rebem el ministre de Presidència, Economia i Empresa, el senyor Jordi Gallardo Fernández, que compareix a iniciativa pròpia davant de la Comissió Legislativa d'Economia per informar com a únic punt de l'ordre del dia de la simplificació dels tràmits d'empresa i altres temes. Aquests altres temes ja els avanço que seran tractar el tema del projecte de l'Iport a la Cauvella. L'acompanyaran el senyor Eric Bartolomé, secretari d'Estat d'Economia i Empresa, el senyor Alexandre Cucurella, director del Registre Jurídic i Econòmic, la senyora Sònia Llorenç, membre del Gabinet Tècnic del Ministeri, i el senyor Guillem Santacreu com a assessor. Abans de passar la paraula al ministre Gallardo, voldria agrair-li, perquè recordo que ara tot just fa 9 mesos, en la seva darrera compareixença, quan ens va presentar quin era l'estat actual dels circuits dels diferents tràmits dels quals avui ens parlarà, es va comprometre que a l'any ens faria un retorn de com havia evolucionat durant tot aquest any aquests tràmits. I bé, 9 mesos després ja veig que s'ha avançat amb aquesta compareixença i entenc que serà per donar-nos bones notícies al respecte. Sense res més, no em dilato més i passo la paraula al senyor Gallardo. Bé, moltes gràcies i bon dia. No sé si quan intervenim ens podem treure la mascareta o l'hem de fer tota la compareixença amb la mascareta. La persona que intervé fem com al ple o no? No sé, demano. Amb mascareta, d'acord, cap problema, doncs la fem així. No. Tira un dau i el que surti. No. Amb mascareta, d'acord, doncs no seré jo qui trenqui la tradició, no fos cas. No fos cas que salti la notícia, com diuen, i llavors prefereixo no fer-me amb mascareta i cap problema. Doncs moltes gràcies, senyor president en funcions de la comissió, senyor Magallón, molt bon dia a tothom i gràcies per l'assistència. Com explicava el senyor Magallón, el mes de setembre del 2020 vaig fer una compareixença on vam parlar, entre d'altres coses, de la situació després de l'auditoria de processos que s'havia fet dins el Ministeri en relació als tempos, als terminis que s'aplicaven o es destinaven a tot el que són tràmits d'empresa. I a partir d'aquella foto, que és l'auditoria que es va fer entre octubre 2019 i març del 2020, i amb aquells resultats, que són els que vaig presentar al setembre, no vaig poder fer-ho abans per motiu de la pandèmia, i al setembre es va fer aquesta compareixença, doncs em vaig comprometre, i així ho van convenir, doncs que a l'any, i si podia ser doncs abans, poguéssim fer una actualització de què s'ha fet des de llavors, a partir d'aquella foto estàtica, que és la situació que ens vam trobar, o la situació que existia quan comencem la feina al capdavant del Ministeri. Molt ràpidament, pel que fa als temes que tractarem, doncs el projecte de transformació digital dins del Ministeri d'Economia, la situació de partida, la digitalització d'alguns tràmits que s'han treballat, els següents passos pel que fa als tràmits del circuit d'empresa i també la comparativa amb alguns països, i hem afegit 2 punts més, si de temps anem bé i ho considerem oportú, que era fer una actualització sobre el tema de l'heliport i també un punt sobre el calendari legislatiu, que és una pràctica que hem anat fent a cada compareixença una mica per anar informant de les lleis que s'estan treballant o que estaven en previsió de treballar-se al Ministeri, doncs en quin estat es troben perquè puguin fer una previsió. El context general que ens vam trobar i que alguna d'aquestes situacions perdura, el coneixen vostès perquè no estic anunciant cap sorpresa respecte a, perquè són dades públiques, menys del 5% dels tràmits existents a l'administració pública poden ser cursats telemàticament. Pel que fa doncs, a les empreses, un 53% de les empreses del país no disposa d'un full de ruta per a la transformació digital.
Pel que fa a l'índex de maduresa digital, Andorra estaria a nivell europeu al número 25, en comparativa amb d'altres països del continent europeu, i el 96% de les empreses considera que menys d'un 30% de la seva plantilla tenen capacitats adients en l'àmbit digital. Aquesta és una foto que existia i que encara existeix, i aquest és el repte que entenc que des del govern, amb els projectes que estem impulsant, en l'àmbit de la transformació digital, una transformació digital que afecti a sector públic, entitats parapúbliques, i també volem que traslladi o que tingui retorn cap al sector privat, doncs evidentment són les xifres o les dades reals, les que tenim, ens agradin o no, són aquestes, i a partir d'aquí el que posicionament nostre sempre ha estat, expliquem les coses com són i comencem a treballar per intentar millorar en la situació que el país té, sobretot per fer-nos més competitius. El context general persegueix, o l'objectiu és buscar una administració més àgil, amb més capacitat d'atracció, sobretot de talent i d'inversió, i centrada en el ciutadà i l'empresa. Són uns principis que crec que són compartits per tots, amb l'objectiu de ser, insisteixo, més competitius, una administració i, en definitiva, per extensió, un país més obert al món. Ens hem plantejat tres objectius, que seria, dins del que és l'administració, fer aquest impuls i aquest pas decidit cap a una administració més digital, passant d'una administració molt manual cap a una administració més automatitzada. El següent repte que ens hem marcat és l'experiència del ciutadà, és a dir, que passem d'un requisit bàsicament presencial en la majoria dels tràmits, com he explicat, encara hi ha molts tràmits, o la gran majoria de tràmits s'han de fer de manera presencial, doncs poder passar una administració 365 dies a l'any, 24 hores, això s'aconseguiria si aconseguim tenir el màxim de tràmits digitals. I pel que fa al Ministeri d'Economia, evidentment, un dels objectius principals és que aquesta digitalització, aquesta simplificació dels processos, ens permeti atreure inversió i captar valor. Per tant, entenem que aquesta aposta i aquest pas cap a la digitalització i simplificació de processos ha de ser una proposta de valor del Ministeri. La situació de partida, la que els he explicat i que vam compartir amb tots vostès, és que el tràmit d'obertura d'una empresa, amb tot el circuit establert i fent tots els tràmits necessaris, que és el tràmit que vam agafar, el més llarg de tots, té una durada de 240 dies. Aquesta és la foto que va sorgir de l'auditoria, que vam compartir i que vam explicar no només al govern, no només al Consell, sinó també al sector bancari, ho han compartit amb els comuns, ho han compartit també amb els notaris del país, una situació que, evidentment, hem convingut tots que no és la que volem, que no és la desitjada i que, per tant, tots tenim en algun moment donat alguna responsabilitat i, sobretot, tenim la capacitat, si és que ens impliquem, en millorar aquesta situació. Ja vaig dir en el seu dia que no és només pel que fa a la gestió dels actors implicats públics o privats, sinó també a l'usuari, perquè si es fixen, una dada que era molt interessant i que nosaltres no intuïem és que dels dies que s'inverteixen per obtenir aquesta autorització, dels 240 dies, el 51% d'aquests dies sí que estan, aquests dies corresponen a tràmits o temps que destinen els actors públics o privats. Quan dic privats em refereixo també als notaris. En canvi, el 49% d'aquests dies són dies entre tràmits i dies que està el tràmit clos esperant a que el gestor o l'usuari es desplaci a recollir la notificació que se li ha dit. Per tant, aquí també hi ha un tram d'estalvi i de reducció que no correspon, diguéssim, al sector públic i que pot ser millorable per part dels actors privats. I estem parlant d'un 49% dels dies. A partir d'aquí, i saben vostès que amb aquella auditoria de processos que van fer, van sortir, com explicava l'altre dia el Consell, 110 punts de millora en l'àmbit operatiu, en l'àmbit organitzatiu, en l'àmbit de sistemes d'informació, etc. D'aquests 110 punts de millora, alguns els hem estat aplicant,
aquí han tingut, i aprofito doncs, per felicitar i agrair l'esforç, la diligència i la col·laboració, tant el secretari d'Estat com el director, com a la Sònia del gabinet, s'hi han dedicat moltíssim a implementar, dins de la possible en aquests primers 9 mesos, les mesures necessàries en aquesta fase inicial per poder canviar aquella foto que vaig compartir amb vostès el primer dia. La foto avui és la següent. Quan estem parlant encara d'un entorn no digitalitzat, és a dir, el que no hem fet encara, avui donarem notícies, però el que no hem fet fins ara amb les dades que donarem és digitalitzar cap procés. El que sí que hem fet és dels 110 punts de millora possible, aplicar-ne alguns d'ells i ja han començat a obtenir resultats. Fins al punt que amb dades del 2020 tancat, aquests 240 dies han baixat a 122 dies. Per tant, estem pràcticament a la meitat pel que fa a les dades del 2020 respecte als dies que es trigui al mateix tràmit, tot ell, el més llarg. Per tant, doncs, crec que és un avanç considerable. I si agafem les xifres que portem d'aquest primer trimestre, gairebé semestre del 2021, d'aquests 122 dies, de moment hem baixat a 98. Veurem com acabem l'any, però en principi estem ja a 98 dies de mitjana. Per tant, doncs, crec que és un avanç important, insisteixo, sense haver començat encara a aplicar alguns processos digitalitzats. Ara en parlarem, però tot el que és operatiu i organitzatiu hem intentat aplicar-lo a l'intern de tal manera que es pogués veure aquesta millora que apuntava l'auditoria de processos. Per tant, insisteixo, hem passat de 240 a 122 de mitjana durant tot el 2020 i durant aquest primer trimestre, no hem tancat encara xifres del semestre, estem a 98 dies. Amb aquestes xifres, amb aquestes dades, hem treballat paral·lelament, a part d'aquests processos més o revisió de processos organitzatius i simplificació d'alguns d'ells, una digitalització de dos tràmits. Concretament, aquí, de la part de l'auditoria que vam treballar i del tràmit molt més llarg, els dos primers tràmits que veiem en pantalla de tot el circuit, la reserva de denominació social i el tràmit d'inversió estrangera, són els que hem treballat per tramitar-ho, per poder fer aquests dos processos de manera online, qui ho desitgi, i per tant esperem doncs, que això tingui a més una reducció també o un impacte en la reducció en el nombre de dies. Són dos tràmits que, com veuen vostès, doncs, el primer, la reserva de denominació social, eren uns 13 dies de mitjana més 3 dies de recollida de l'usuari, la inversió estrangera, uns 22 dies per obtenir-la i 3 dies de recollida. Com explicava, la digitalització doncs, l'hem començat amb aquests dos tràmits, reserva de denominació social i inversió estrangera, el que serà l'autorització d'inversió d'estrangera directa. Dos tràmits que un cop avui els presentem, a partir del dilluns ja estaran disponibles de manera digital, a través, de fet, s'afegeixen al nou portal de tramitació o al nou portal de tràmits que té govern. Un cop o posem en marxa aquests dos tràmits digitals, començarem a atacar, si se'm permet l'expressió, els següents, que és la reserva de nom comercial i obertura de comerç, i després tràmits no presencials com signes d'estats, dominis i marques i altres tràmits potser menors, però que són també necessaris a l'hora de poder simplificar i fer una administració, com deien, 365 dies, 24 hores al dia, de tal manera doncs, que ampliem la disponibilitat de cara a l'usuari. La digitalització dels dos tràmits presentats són, o que presentarem, ara els hem preparat un vídeo demostratiu, no ens hem volgut arriscar a fer-lo en directe, tot i que a partir de dilluns ja estaran disponibles al portal de tràmits per poder-se fer, doncs són la primera fase del projecte de digitalització de l'objectiu que vam marcar de simplificar i digitalitzar de manera prioritària tota la part dels tràmits d'empresa
que es fan i que s'ofereixen des del Ministeri d'Economia com un dels principals esculls que hi havia o demandes que hi havia del sector, podria dir privat, però també públic, a l'hora d'agilitzar tot el circuit del tràmit d'empresa. Un cop assolida la digitalització de tots els processos, doncs, evidentment, seguirem treballant amb la reenginyeria estructural del Ministeri i dels processos dins del programa de transformació digital que s'ha començat, tenint en compte que la llei 10/2019, la seva disposició final 4, preveia i preveu que els empresaris i professionals mantinguin una relació exclusivament per canals digitals a partir del 2022. Aquesta és una dada que tenim allà, una obligació que tenim tots, que ens obliga a l'administració a estar preparats per donar aquest servei de manera digital i també al sector privat, als professionals, a també fer un pas decidit i més gran del que fins ara s'ha fet cap a la digitalització a nivell personal i també a nivell professional. El nou portal de tràmits, que ja ha presentat un canvi d'imatge i que utilitza doncs, la declaració de l'agència tributària, utilitza doncs, el portal doncs, per tot el que és la declaració de l'IRPF i, per tant, es posarà també en marxa, afegirem aquests dos tràmits, com els he explicat, al portal de tràmits, que són la denominació social i la inversió estrangera directa. No sé si he de posar allà el vídeo, encara més endavant, d'acord. Parlem d'aquests dos tràmits, el que és la reserva de denominació social i l'autorització d'inversió estrangera directa. Quin avantatge representarà aquesta reserva de denominació social? Recorden que els hi parlava que eren 13 dies. Aquest tràmit, si recuperen la imatge de l'auditoria, eren 13 dies la denominació social i 3 dies de recollida, doncs ara passarà a ser immediata. La persona que realitza la reserva de denominació social disposarà d'un certificat electrònic immediat mitjançant una sol·licitud i tramitació online, amb una assignació alfanumèrica, és a dir, se li donarà un codi a lo que és la denominació social que li permetrà tenir aquest certificat de reserva al moment. Això serà, per tant, reduïm de 13 a al moment. Això és la primera bona notícia pel que fa doncs, a l'impuls i la millora que ens afegirà aquesta reducció ja de per si que hem aconseguit interna sense introduir la digitalització, doncs amb aquesta digitalització de la denominació social, un tràmit de 13 dies, més 3 de recollida, es converteix en un moment. Hi haurà l'opció de si aquesta reserva de denominació social es vol personalitzar. Això sí que no es podrà fer online. Això requerirà una gestió presencial i aquí sí que llavors la sol·licitud requerirà de més dies, però per a aquelles reserves de denominació social que no sigui necessària la personalització i que vulguin funcionar amb un codi alfanumèric, el podran tenir al moment i podran continuar amb els tràmits que estaven previst. Si algú vol la personalització, podrà obtenir el codi alfanumèric i després fer la personalització de la reserva de denominació social. Això és un avantatge sobretot per a aquells inversors o aquelles persones o particulars que no volen una reserva de denominació social o no necessiten que la reserva de denominació social sigui personalitzada i, en canvi, amb un codi alfanumèric doncs, puguin funcionar. Pel que fa a l'autorització d'inversió estrangera directa, es disposarà d'un certificat electrònic mitjançant la tramitació online i la qualificació per part de l'administració d'autoritzable o denegada mitjançant la resolució electrònica. Aquests dos tràmits, que insisteixo, començaran a funcionar dilluns, en una primera fase es podran fer només en català i estem treballant doncs, perquè es pugui fer també en anglès, en d'altres idiomes, durant el segon semestre d'aquest 2021. Això requereix una sèrie d'adaptacions també dins del que és l'enginyeria informàtica i sobretot preveure algunes casuístiques i algunes redaccions molt particulars a l'hora de, sobretot, argumentar si és que hi ha alguna denegació. L'autorització doncs, és autorització i és fàcil d'explicar que una sol·licitud està autoritzada. No? Si s'ha d'argumentar que una sol·licitud no està autoritzada i per tant està denegada és quan representa alguna complexitat
no insalvable, i per això doncs, estem treballant perquè es pugui fer durant aquest segon semestre del 2021. Ara sí que... Perdó. Posaré un vídeo demostratiu perquè vegin com... El govern d'Andorra ho posa molt més fàcil. Com és el nou procés de tramitació en línia? Fàcil, còmode, ràpid i intuïtiu. Com presento un tràmit en línia? Suposem que desitgem sol·licitar la reserva de denominació social. Pas 1. Accedir al portal. Accedim a la nostra carpeta ciutadana des de qualsevol dispositiu. Per això, només necessitem identificar-nos amb el nostre certificat electrònic digital. Pas 2. Localitzar el tràmit. Localitzem el tràmit que desitgem. En la pantalla principal del portal trobem destacats els tràmits i impostos disponibles en línia. El nou sistema de tramitació en línia ens permet sol·licitar la reserva de denominació social de manera immediata o personalitzada. Suposem que necessitem el certificat de reserva de denominació social el més aviat possible i triem la sol·licitud immediata. Pas 3. Accedir al tràmit. Accedim a la fitxa detallada del tràmit seleccionat, on podem trobar tota la informació necessària per a realitzar la tramitació. A la dreta podrem observar els detalls més rellevants del tràmit, com l'estat de la sol·licitud, el preu, el període de pagament i el termini de resolució. Fent clic en el botó principal de la pantalla, accedim directament al procés de tramitació. Pas 4. Emplenar el formulari de sol·licitud. Per realitzar la tramitació en línia, comencem emplenant el formulari de sol·licitud. Gràcies al seu aspecte visual i la seva estructura en blocs, anem completant els camps de manera àgil i còmoda. Segons anem completant alguns apartats, com la selecció del sector d'activitat, apareixen nous blocs, com la selecció de subsectors. D'aquesta manera, només es mostra la informació rellevant en cada moment, sobre la base de la selecció que hem realitzat prèviament, sense generar soroll visual ni sobrecàrrega cognitiva. El sistema també ens ofereix la possibilitat d'interrompre el procés sense perdre els avanços realitzats. Fent clic a guardar i sortir, generem un esborrany que ens permetrà continuar amb la tramitació en un altre moment. Suposem que desitgem continuar amb l'esborrany que havíem guardat prèviament. Per això, ens dirigim a la nostra carpeta ciutadana i, en la categoria Els nostres tràmits, localitzem l'esborrany que desitgem editar. De nou, en el formulari, observem que els passos realitzats anteriorment apareixen completats. Només necessitem acceptar els termes de l'últim apartat. El botó principal d'aquesta pantalla ens permet reconèixer fàcilment quina és la següent acció a realitzar. A més, un missatge informatiu ens recorda el cost de la sol·licitud i les formes de pagament que trobarem en la següent pantalla. Pas 5. Signar. Una vegada seleccionat el botó Signar, el sistema ens dirigeix a la pàgina on podem realitzar la signatura digital del tràmit, introduint la clau personal del nostre certificat. Després de completar la signatura, visualitzem el document signat electrònicament i ja podem pagar i finalitzar. Pas 6. Pagar i finalitzar. Una vegada seleccionat el botó Pagar i finalitzar, ens dirigim a la pantalla de pagament on podrem introduir les nostres dades en una passarel·la de pagament en línia. Llest! La sol·licitud ha estat presentada amb èxit. Només hem necessitat emplenar un breu formulari i les dades de pagament. Aviat rebrem en el nostre correu electrònic el formulari de la sol·licitud i el justificant de presentació d'aquesta, tots dos signats amb el segell d'òrgan. Addicionalment, també rebrem la resolució del tràmit amb la denominació social immediata que s'ha assignat a la nostra societat. Abans de sortir, ens interessa conèixer si aquesta sol·licitud s'ha reflectit en la nostra carpeta personal. Així que accedim a la nostra zona d'usuari i consultem els nostres tràmits. De manera fàcil i còmoda, hem localitzat el nostre tràmit ja presentat i podrem descarregar el document de la sol·licitud.
aquesta, no? Molt bé, continuem amb la presentació. Això, insisteixo, aquests dos tràmits, a partir del dilluns, una correcció a mi mateix, havia dit que la denominació social personalitzada no es pot fer online, sí, també es pot fer online. El que no serà és immediata, requerirà de més temps, però es podrà fer també es podrà fer online. Quins són els següents? Perdó. Els següents passes que hi estem treballant. Primer, doncs, conjuntament amb el sector privat, sobretot el que són professionals que es dediquen doncs, a acompanyar i a realitzar tot aquest tipus de processos, doncs, perquè puguin fer els tràmits en representació dels seus clients, estem trobant la manera que la signatura digital els hi permeti fer aquesta gestió, de tal manera doncs, que aquesta representació o aquesta gestió que ells poden fer es pugui fer també com un servei als clients. Com els he avançat, treballem perquè el portal tingui una selecció d'idiomes dins del que és la tramitació genèrica. En el cas dels tràmits d'empresa es podran fer tant en català com en anglès. I es treballa en el reconeixement automàtic també de certificats digitals no emesos a Andorra o l'obtenció de certificats digitals de manera no presencial a fi d'explotar totes les potencialitats de la funcionalitat multidiomes. En paral·lel, i com els explicava, estem començant a tractar i atacar l'altra part dels processos que veuen a la dreta i que és la part baixa, no? Que serien sobretot els processos més crítics, els que tenen més dies. De fet, si no em falla la memòria, són 44 dies, el que és la reserva de nom comercial i obertura de comerç. Això és el que hem començat ja a analitzar i a treballar conjuntament amb els actors implicats per el que seria la conceptualització del nou model i del nou circuit. Quina és la idea o en què ens basem? I això és el que discutíem l'altre dia amb el senyor Pere López. Doncs cap a un model basat en la inspecció posterior i no l'autorització prèvia. Aquest és un principi que nosaltres tenim clar, que pel que veig vostè també comparteixen, cosa que doncs, penso que és l'encertada, doncs anar cap a aquest canvi de model, canvi de criteri, perquè l'autorització fins ara bloquejava o retardava de manera important la posada en marxa o l'arrencada doncs, tant d'inversió com de negocis. No? La identificació de funcions i responsabilitats dels diferents actors, tant del sector públic com sector privat, per tant aquí caldrà que el sector privat també, a banda de l'esforç que pugui fer el sector públic, doncs, faci aquest salt decidit cap als tràmits online, cap a la signatura digital i cap a entendre doncs, que tot aquest esforç que s'ha de fer doncs, ha de tenir el retorn desitjat. Seria una mala situació el fet de que tot l'esforç que es pugui fer per part de totes les administracions públiques i parapúbliques després no tingui la resposta i també l'alineament per part del sector privat a l'hora de fer també aquest pas cap a la digitalització. La creació d'una xarxa d'empreses acreditades, auditories parcials en decurs dels treballs d'adequació del local comercial, el paper important doncs, que tenen també els col·legis professionals en aquest canvi de concepte i en aquest canvi de model, i com deia al principi, una coordinació clara i necessària entre administracions i també dins de la pròpia administració central. Aquí doncs, hi ha un projecte transversal, com l'expedient electrònic, o hi ha un projecte de transformació digital que implica i que està ja alineant els diferents departaments, ministeris i institucions que estan en aquest projecte de transformació. En curs i en aquest procés de revisió ja dels processos que els hi comentava vinculats a l'obertura i denominació comercial. Hem començat els treballs amb els diferents comuns. En les reunions han participat el secretari d'Estat de Transformació Digital i el secretari d'Estat d'Economia. Prèviament jo havia fet una ronda amb els diferents comuns per explicar-los la situació de partida que era aquella auditoria i la voluntat d'anar cap a una millora i una digitalització dels processos. És importantíssim i de moment estem rebent bon retorn, bona predisposició per part dels comuns a l'hora de voler reflexionar i repensar i simplificar tota la part del tràmit d'obertura de comerç, que és un dels tràmits, diguéssim, que més dies requereix i
sobretot per la doble autorització que s'ha de fer entre govern i comuns. Si fem una mica de comparativa a nivell del circuit d'empresa en altres països, comparativa d'elements significatius pel que fa a tràmits d'empresa, hem agafat comparativa, doncs no és un país, és un estat, Florida, Irlanda, Nova Zelanda, Estònia i Andorra, i hem anat comparant una mica doncs requeriments que es demanen en funció de cada estat i en funció de cada normativa, com poden ser si hi ha requeriments previs, si requereix compte bancari, si l'administració està digitalitzada, si existeix una plataforma de comparació pel registre de nom, si hi ha empreses de serveis, si el marc jurídic és federal o internacional, les barreres lingüístiques, el número d'empresari necessari, si requereix un visat i si existeix o és un requisit en el circuit la figura del notari. Bé, doncs aquí amb alguns d'aquests conceptes doncs Andorra està alineada amb la resta de països i amb d'altres doncs no. Algunes són qüestions que la nostra legislació ens obliga, que no necessàriament vol dir que s'hagin de mantenir, perquè de les tasques que tenim en cartera per aquesta segona part de l'any, que no tenen a veure amb la simplificació de processos ni la digitalització, justament és la revisió del paquet legislatiu que afecta doncs, a tots aquests tràmits. Bàsicament estem parlant de la llei de societats i la llei d'inversió estrangera, que són dos textos que durant aquesta segona part de l'any doncs, revisarem i intentarem modernitzar a la vista doncs, que pensem que s'han evidenciat una sèrie de mancances o una sèrie de situacions que potser en el seu moment tenien raó de ser i que després d'uns quants anys, en alguns casos pràcticament 10 anys, doncs fa necessari una adaptació. Si parlem de dades o de dies, per fer una mica de comparativa, la d'abans era respecte a requisits o a priori que s'havien de complir. Si parlem de dies i pel que fa doncs, actes previs, constitució d'una empresa, obertura de comerç, obertura d'indústria, que són els que podríem comparar. Veiem doncs, que Andorra, com deia, doncs, la suma de tot aquest tràmit al màxim són 240 dies. A Estats Units està entre 15 o 180 dies. A Irlanda està entre 30 i 100 dies. I a Nova Zelanda està entre 15 i 35 dies. Hem intentat agafar sempre els més àgils. No hem agafat els que estiguin més a prop de nosaltres. Això és amb les dades del 2019. Amb les dades que avui he compartit amb vostès, que són dades del 2020, tenint en compte que hem baixat a 122 dies, ens situa més a prop. Per exemple, estem dins de la forquilla ja d'Estats Units, que triga entre 95, entre 15 i 100 i 180 dies. Pel que fa a Irlanda, doncs també estem més a prop, que està entre 30 i 110, i pel que fa a Nova Zelanda, entre 35 i 95. Si agaféssim les dades del primer trimestre del 2021, doncs encara estaríem més a prop, no? Perquè els hi explicava doncs, que de moment estem a 98 dies. Per tant, jo crec que aquesta és la via, anem pel bon camí, no ens podem aturar aquí ni podem caure en l'autocomplaença, però evidentment crec que aquest és el camí, sobretot tenint en compte que encara aquesta millora s'ha aconseguit sense la digitalització de cap dels tràmits. A partir de l'entrada en funcionament d'aquests dos tràmits digitalitzats, inversió estrangera directa i reserva de denominació social, creiem que millorarem aquestes dades que a tancament del 2020 eren de 122 dies i creiem que llavors podem estar més a prop del que són els països referents en quant a agilitat pel que fa doncs, als tràmits d'empresa com un element competitiu. Fins aquí seria la part de compareixença per part meva pel que fa doncs, a l'actualització dels tràmits dels circuits d'empresa. No sé si abans d'entrar als altres dos temes, potser, si ho considera el president, podem fer una aturada aquí, ho dic per no barrejar els temes i potser les preguntes que puguin sorgir, intentar contestar-les ara. Doncs sí, penso que serà la millor fórmula per actuar. De moment, donar-li les gràcies per la presentació a vostè, ministre Gallardo, i al seu equip. Veiem amb les dades que ens ha passat avui que del resultat que teníem inicialment ara fa 9 mesos quan ens va presentar
doncs hi ha hagut una millora molt important, tot i que, cal ser realistes, veníem d'un punt molt negatiu. Era fàcilment millorable, però bé que hem aconseguit més d'un 50% de reducció d'aquells 240 dies inicials. Tant de bo a partir d'aquest dilluns, quan iniciem la digitalització de tot plegat, doncs encara aquests processos puguin ser molt més avantatjosos per la ciutadania i per les empreses. Passarem als torns de paraules, als consellers. Penso el primer, senyor Raül. Moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, voldria felicitar la tasca que porta del seu departament, a vostè, senyor ministre, els seus secretaris d'Estat que l'acompanyen avui i la directora. I, com ha dit el president, veig que han fet un avenç molt important de 240 dies a passar a 104 dies i crec que ara, amb aquest nou circuit que ha obert, pues, encara hi guanyarem més. També ha digut que hem tingut un any bastant i molt complicat amb la pandèmia, que també han estat ocupats amb d'altres tasques que també han sigut molt importants pel país. Però el que volia demanar-los és, en tot el tema informàtic, que he vist que he parlat dels comuns, si seran compatibles els portals que tindrà el govern, en aquest cas el seu ministeri, amb els dels nostres propis comuns. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Ferrer. Agraeixo especialment la part inicial que deia, doncs, que malgrat el moment de molta càrrega de feina, doncs, els equips han treballat amb això i puc donar fe de que tant el secretari d'Estat com el director, com la Sònia, no han deixat d'impulsar i de treballar, malgrat també se'ls ha necessitat, com era normal, per d'altres tasques i per d'altres necessitats molt, molt més urgents. No? Però aquest era un projecte i és un projecte estratègic i per tant doncs, hem intentat, i ells sobretot ho han fet amb molta dedicació i un sobreesforç personal que ja he fet abans però no em cansaré d'agrair. Pel que fa a la compatibilitat, doncs és el que estem tractant amb els diferents comuns. Evidentment, s'ha de buscar que aquesta interoperabilitat dels diferents sistemes informàtics que utilitzen les administracions pugui tenir aquesta, diguéssim, aquest alineament i aquesta sinergia, perquè si no, doncs, no serem prou efectius. Això forma part també del projecte de transformació digital, per això en aquestes reunions explicava doncs, que a part del secretari d'Estat d'Economia, que està per la part del procés que afecta a l'obertura de comerç i la denominació comercial, també està en aquestes reunions el secretari d'Estat de Digitalització, el senyor César Marquina, doncs perquè en aquest projecte de transformació digital de país i aquest bus d'interoperabilitat que s'està treballant des del projecte d'Andorra Digital, ja es preveu que hi hagi justament un alineament entre els tràmits i les eines i els recursos tecnològics que utilitzen les administracions, no només comunals i govern, sinó també CAS Govern, FEDA Govern, Andorra Telecom Govern, perquè al final tots disposem de dades, tots disposem i interactuem a nivell de tramitació i el que es busca sobretot doncs, és que l'administració apliqui el principi d'una sola vegada, aquell principi que diu doncs, que la documentació s'ha de requerir i demanar al ciutadà una sola vegada, un cop ja l'ha facilitat. El fet de que avui potser no hi hagi aquesta interoperabilitat i no hi hagi aquesta connexió doncs, fa que sovint l'usuari hagi de presentar més d'una vegada doncs, la documentació i el que es busca justament és que amb aquest portal, amb aquesta carpeta i amb aquesta connectivitat entre administracions i sector parapúblic també, doncs, sigui tot molt més àgil i fàcil. Senyora Martisella. Gràcies. M'afegeixo els agraïments, evidentment, del senyor Ferrer, a vostè i a tot l'equip. I una de les preguntes, evidentment, se l'ha avançat al company, però sí que és veritat que hi ha dos punts que no m'han quedat, és més que res perquè m'acabi d'aclarir. Quan parla dels tràmits, en aquest cas ens ha dit la inversió estrangera, doncs que ja es podrà fer via online, aquí s'ha fet la digitalització, però també s'ha fet una simplificació del formulari com a tal que avui hi ha. És a dir, hi ha els dos, hem fet el binomi, que crec que és important també, que no dades, demanem les dades essencials sense haver de fer això. I després hi ha un altre punt, quan ha parlat dels tràmits d'empresa, quan parlem de les llengües, del català, l'anglès, i després ha dit, suposo, si ho he entès bé, que també s'estan mirant d'altres llengües,
potser tampoc no oblidar les llengües dels nostres països veïns, que també són inversors que tenim. No sé si s'han de fer els tràmits amb totes les llengües, però almenys uns manuals amb les llengües per poder facilitar la tasca. Més que reclariments, perquè no m'ha quedat gaire clar. Gràcies. Pel que fa a llengües, no, pel que fa a tràmits d'empresa, és de moment en català. Durant aquest segon semestre treballarem perquè es puguin fer en anglès i seran en català i en anglès, perquè hem entès que la llengua dels negocis, la llengua internacional, i crec que aquí un dia ho vam discutir, és l'anglès. Si afegim d'altres llengües, complica i molt l'estructura. I per tant, doncs, la decisió ha estat català i anglès. He tornat a aquesta diapositiva una mica per veure què fan a d'altres estats, no? I si anem a l'apartat, doncs, per exemple, de lingüístiques, veiem doncs, que evidentment als Estats Units l'anglès no és una barrera, no, a nivell de Nova Zelanda tampoc, a Irlanda tampoc, a Estònia tampoc, i aquí sí que ho hem de fer amb anglès perquè no és la nostra llengua, no? I com hem pensat i estem convençuts, i crec que això està compartit, doncs que la llengua internacional dels negocis és l'anglès, doncs alinear-nos amb aquesta tendència. Ho dic perquè els altres països, que també s'obren al món i que busquen la inversió, no fan més llengües en el cas que l'anglès sigui la pròpia, no? Nosaltres, evidentment, doncs, necessitem que sigui així. Després, pel que m'apuntava, doncs, si hi ha hagut una simplificació en el que és el formulari, sí, hi ha hagut una simplificació. Hem intentat també alinear i simplificar el que són les descripcions. Si hi ha algun detall més en concret, doncs, que vol que li complimenti, doncs, en aquest cas el director de l'àrea de registre segurament li pot donar més detall. Però ja li avanço que sí, que hem aprofitat, com no pot ser d'una altra manera. I, cuidado, és possible, a lo millor, que un cop es posi en marxa, doncs, que a lo millor doncs, necessitem o es vegin d'altres possibles simplificacions. Vull dir que aquests dos tràmits, han estat en format de proves per part de professionals durant un temps. Hem facilitat, abans de posar-los en marxa el dilluns, que hi hagués un període de prova per a alguns professionals per tenir aquest feedback i la seva opinió i anar ajustant algunes de les coses doncs, dels requeriments que es proposaven en el tràmit. Vull dir que hem fet aquest, diguéssim, prellançament amb persones que seran usuaris potencials del dia a dia per tenir aquest retorn. No sé si el senyor Cucurella vol complementar sí, alguna cosa. Bona tarda. Per complementar una mica el que diu el ministre, a nivell dels formularis sí que s'ha intentat el passar del suport paper al suport digital o la complementació digital. S'ha intentat que els formularis fossin menys feixucs, que hi hagués més intuïtius, més fàcils de complementar a l'hora de descriure exactament el que es vol fer i, per tant, amb això hi ha hagut una millora de reduir una mica la redacció feixuga que implicava doncs, que l'administrat hagués d'explicar o hagués de descriure. És a dir, això s'ha intentat reduir, no a la màxima expressió, perquè hi ha dades que les necessitem que s'hagin de complementar i que justifiquin quina descripció o quina inversió es vol venir a desenvolupar al país, però la millora és substancial. És a dir, és molt més fàcil de complementar, és molt més interactiu, és menys feixuc i és fàcil de seguir pas per pas. A més, els formularis en paper tenien la contrapartida de que era, és a dir, havies de comprendre una mica el que s'estava demanant, és veritat, i ara amb el formulari electrònic hi ha un ajut afegit que és com un guionatge, és a dir, un guió una mica que la pròpia plataforma contempla per poder seguir pas per pas i si hi ha alguna incidència o algun bloqueig o alguna falta de complementació, el propi formulari doncs, impedeix que es vagi avançant. Per tant, en resum, és interactiu, més senzill, menys feixuc i més àgil. Gràcies. Passarem la paraula al senyor Camp. Sí, gràcies, senyor ministre, per les explicacions. Bé, està clar que si volem tindre inversió estrangera i volem que tot això doncs, funcioni molt més ràpid, doncs hem d'anar cap a la simplificació, cap a l'agilització i sempre doncs, no pot ser d'una altra manera que ha d'estar tot basat en l'inspecció posterior, no?
amb el tema de la inspecció posterior aquí haurem de ficar especialment cura, perquè després no ens trobem amb sorpreses, sinó doncs, de que tots interpretem les regles de la mateixa manera. I cal recordar doncs, que segurament amb les obertures de comerç hi ha molts paràmetres que intervenen i tenim moltes tipologies de locals i, per tant, doncs, hauríem de mirar doncs, de que totes les salvetats que puguin haver-hi doncs, que quedessin regulades per no tindre després doncs, disgustos de cara a les persones que estan invertint. Actualment, per continuar fent els tràmits, s'ha d'anar demanant hora a govern. Jo voldria preguntar-li a vostè, senyor ministre, si tenen una data quan s'acabarà tot aquest procés d'anar demanant hora, perquè aquest procés de demanar hora de vegades doncs, retrasa els tràmits i segurament seria un procés que ho podria agilitar, o si es podria buscar alguna fórmula doncs, de que es pogués continuar demanant hora, però que fos molt més àgil per poder-se presentar. Perquè de vegades és un decalatge entre quan el tràmit està fet a quan et donen l'hora. Has d'anar demanant l'hora, més o menys doncs, calculant quan pot estar el tràmit efectuat per dir-ho d'una manera, i de vegades doncs, els professionals demanen més hores que les que realment els hi pertoca per no atrasar la recollida dels tràmits, com vostè bé deia. Ha fet un comentari doncs, sobre la llei de societats. La llei de societats doncs, és evident que cal adaptar-la al temps actual, però gairebé cada vegada que hi ha un canvi de llei de societats, els empresaris del país han d'anar a casa del notari a fer les actualitzacions pertinents. Jo no sé si amb totes aquestes empreses que ja estan establertes i que tenen les societats amb ordre avui en dia, doncs, si no es podria agilitar tots aquests processos, precisament perquè aquestes societats poguessin continuar operant o gaudint de la seva operativa i que no tinguessin un lastre doncs, de tindre que anar al notari a canviar, a fer una modificació de lo que va passar, per exemple, l'última vegada amb la modificació de societats, que gairebé la totalitat de les societats del país van tindre que passar per les notaries i pels serveis jurídics a fer les modificacions pertinents i actualitzar-se. Gràcies, senyor ministre. Sí, gràcies, senyor Camp. Començaré per l'última part. Quan jo li deia doncs, una revisió i una adaptació de la llei de societats, va en el sentit de revisar algun dels requisits que van associats al procés d'inversió. No per buscar una complexitat o modificacions com les que poden haver fet en un altre moment, que llavors ha suposat o ha implicat, com vostè deia, doncs, que s'haguessi de fer doncs, una nova adaptació i una visita doncs, o una regulació a prop dels notaris doncs, per actualitzar les societats i posar-les d'acord amb la modificació que s'ha anat aprovant. No és en aquest sentit. El que jo apuntava és que dins del Ministeri ja hi hem estat treballant amb Inter respecte a quins possibles canvis de millora des del punt de vista de facilitar tot el que és la inversió estrangera, la simplificació i els requisits que es demanen quan s'ha de fer una inversió estrangera doncs, i que hem de simplificar per la via de la llei de societats potser, i per la llei d'inversió estrangera. No en quant a complexitats afegides que recauran sobre les societats existents. Després, pel que fa a la inspecció posterior i que vostè apuntava, i penso que amb bon criteri, no? Doncs, anem amb cura, que això no ens porti sorpreses. Crec que estic convençut que és la voluntat de tothom, però és que estem convençuts, com l'altre dia discutíem al Consell, que si no fem aquest pas de la comprovació posteriori, hi va haver un primer pas, que és l'obertura simplificada, doncs que ja va representar una millora en funció de la tipologia de comerç que es vol obrir, doncs hi ha un pas molt més simplificat i crec que funciona relativament bé i agilita doncs, aquesta tramitació, però crec que el següent pas, i ja estem en un punt prou madur com per fer el pas cap a la comprovació posterior. I aquí és una qüestió de responsabilitat. Evidentment, l'administració s'ha de preparar i ha de tenir doncs, de manera molt definida doncs, els requisits que s'han de complir perquè l'administrat que ho vulgui dur a terme sàpiga, com diu vostè de vegades, quines són les regles del joc i no surtin sorpreses, però també requereix la comprovació posteriori
un grau de compromís i de responsabilitat per part de l'administrat molt important, també, perquè no podem entrar en aquest canvi de model amb la idea que la comprovació posteriori és una finestra per no complir allò que haurien de complir si hi hagués una autorització prèvia necessària. Jo crec que la mentalitat no és aquesta per part de ningú i, per tant, nosaltres com a administració hem de posar les eines clares a l'abast de l'administrat, de tal manera que sàpigui i conegui ben bé quins són tots els requisits que haurà de complir, que posteriori se li comprovaran i que la comprovació posteriori esdevingui un mer tràmit. Sempre parlem de comprovació posteriori que sigui factible. Poso un exemple, no? Una comprovació posteriori, a lo millor, d'aspectes vinculats amb salut, és un risc que potser no podem assumir, no? Perquè no podem autoritzar una activitat que tingui, a lo millor, un component de salut amb una comprovació posteriori que fins que arribi aquesta comprovació s'ha permès l'activitat i que assumim que hi ha un risc que justament el que pot representar o comportar un risc per la salut dels ciutadans. Per tant, haurem d'acotar molt bé quan es pot fer aquesta comprovació o autorització a posteriori, tot i que la voluntat és que sigui les màximes possibles, no? Per justament facilitar. I pel que demanava vostè de la cita prèvia, el govern ja fa com unes 2 o 3 setmanes, no sé si a vostè li consta que encara és així, que va aixecar l'obligatorietat de fer els tràmits amb cita prèvia. Ho continua recomanant, però no és necessària la cita prèvia per fer els tràmits. Si no estic errat, fa com unes 2 o 3 setmanes ja que en Consell de Ministres es va autoritzar cap a aquesta normalitat que estem intentant recuperar, que ja no era requisit sine qua non ni obligatori la cita prèvia per fer els tràmits i que provocava, com deia vostè, doncs que hi hagués un sobretot, vull dir perquè ningú s'enfadi, és a dir, hi havia una demanda molt concreta o que es concentrava en el sector professional i deixava potser poques hores a disposició del ciutadà, però era necessari davant del context de pandèmia que hi havia, doncs funcionar amb cita prèvia i per això vam insistir doncs, que la cita prèvia ha servit perquè tots aquells professionals i usuaris que han pogut utilitzar la signatura digital per alguns tràmits doncs, han vist la validesa i la practicitat de tenir aquesta eina, però ja insisteixo, fa unes 2 o 3 setmanes, no sé dir-li exactament si 2 o 3, però que el govern va aixecar aquest requeriment obligatori, és recomanable, però no és obligatori. Per tant, no és necessari sí o sí fer els tràmits amb cita prèvia. Molt bé. Senyor Miró. Gràcies, senyor ministre, per les seves explicacions. I, bueno, si realment aquests números són els que ens està presentant, cal felicitar, no?, als serveis del Departament d'Economia perquè baixava de 240 a 98 o 92, no l'he sentit ben bé el que m'ha dit al final, és realment per lloar i també felicitar-lo perquè jo li he demanat moltes vegades el tema de poder fer els tràmits amb anglès, bilingües i com deia la companya Martí Sella, si a més hi poden afegir les altres llengües, doncs millor, no? Que així serà encara més fàcil. Jo dos preguntes molt ràpides i molt precises. Quan és, si ho sap, quantes demandes d'inversió estrangera hi ha hagut durant aquest 2021 comparat en el 2020 o en el 2019? I la segona, amb tot el que ens està explicant a vostè i continuant-ho, en el cas de negatives de part de govern, d'autoritzacions, pel motiu que siguin i tal, com es farà, o hi ha alguna espècie de tràmit també previst de manera digital, o serà per via, com es feia fins ara, a través del podcast, o el que sigui, o reclamació per escrit? Gràcies. Gràcies. Pel que fa a la primera pregunta, no li puc donar perquè no tinc les dades, però és que a més tenim previst la primera setmana de juliol una compareixença per fer balanç de la inversió estrangera, no només del 2021, que al final estem al primer semestre, sinó de tot l'any 2020. Evidentment, podem entendre que no serà un any com el que vam tenir, com van ser els precedents, l'any 2018 i l'any 2019, especialment l'any 2019, va ser el millor any d'inversió estrangera des de que van començar amb aquest procés d'obertura al capital
al capital estranger. Per tant, no li puc donar les dades del 2020 perquè no les tinc presents. Sí que ja li avanço doncs, que hi ha prevista per la primera setmana. És, no? Dia 1 de juliol. Dia 1 de juliol tenim prevista una roda de premsa on compartirem les xifres del 2020, que ja estic convençut que són inferiors a la del 2019 perquè és un any de pandèmia, però contextualitzem aquestes xifres en un context internacional, i és que la inversió estrangera ha baixat en tot el món, segons un informe de les Nacions Unides, un 40% a tot arreu, un 40%, i a les economies desenvolupades encara més. Per tant, Andorra no estarà fora d'aquestes tendències, però el dia 1 podrem donar més detall pel que fa a les dades d'inversió del 2020. Treballem i esperem que puguem recuperar abans possible les dades del 2019, si fos possible, que va ser el millor any. Si fossin les del 2018 tampoc estaríem malament, perquè era un any que havia crescut també respecte al 2017. I pel que fa a les autoritzacions o les denegacions, no sé si l'he acabat d'entendre bé, el que em demana és, en el cas que es deneguin, si el recurs que s'ha de fer davant d'aquesta denegació es pot fer digitalment, diria que no està previst que es pugui fer digitalment. Entenc que, a més, aquí ja entraria una part de gabinet jurídic o recurs del departament jurídic que no està previst per fer-ho per aquesta via. Treballant des de l'oficina de processos, no? I de fet estan avaluant a veure si aquest tràmit es pogués fer de forma telemàtica. O seria, de fet, els recursos de tots els expedients de l'administració, no només d'aquests, eh? I per tant, de moment no, però estan dins la cartera de tots els projectes que s'estan desenvolupant. Senyor López. Un complement al senyor Miró. Primer, agrair-li també, evidentment, doncs, no per la meva persona, sinó perquè el mèrit és de l'equip, i per tant, en nom de l'equip, evidentment, agrair també, com he fet als altres consellers, només una puntualització pel tema de llengües. Català sí, anglès també, no tenim previst anar més llengües. És a dir, així com el dia que ho vam parlar aquí, i recordo que vostè especialment ho va proposar, o va insistir, o va demanar quina era l'opinió, i li vaig dir que la compartíem, que voldríem intentar doncs, que això fos factible, no està previst, com a mínim ara, així com li he dit, que en els 6 primers mesos intentarem que el portal, pel que fa als tràmits d'empresa, es puguin fer també els tràmits d'aquests dos processos en anglès. No tenim previst ara, just en el curt termini, afegir-hi més llengües. Doncs ara sí, senyor López. Gràcies, senyor Magallón, i gràcies, senyor Gallardo, i tot el seu equip per la presentació que ens han fet avui. Certament hi ha coses que sonen molt bé i que la nostra economia i el nostre país necessita, evidentment, per tirar endavant. Després vull fer un parell de preguntes sobre algunes coses que potser no ho he entès del tot bé, però temps tindrem de poder-ho analitzar, i, com dic, són coses que el nostre país necessita. Ara bé, deixi'm que li digui que quan volíem comparar-nos amb altres economies esperava alguna cosa més del que ens han presentat. Jo els recomano que, ja que vostès són uns ferms defensors de l'activitat del Fons Monetari Internacional, doncs que treballin amb la metodologia del Banc Mundial, que hi ha una estadística que es diu Doing Business, que calcula exactament quin és el temps necessari per obrir un negoci en tots els països que són membres del Fons Monetari Internacional. Jo li donaré algunes dades, eh? S'hauria de veure exactament com es calculen aquests dies, s'hauria de veure exactament a què s'està referint. Hi ha diferents estadístiques, però hi ha alguns països com Estònia, que és un exemple sempre, que està a 3 dies i mig, però no només. Països Baixos està a 3 dies i mig, Noruega està a 4, o el mateix Regne Unit a 4 dies i mig. És una estadística oficial que es pot consultar per internet, i evidentment no els hi he d'explicar jo res que vagi vinculat al Banc Mundial. Hi ha altres països on això triga més, eh? I queda clar que només parlo de dies, no vull fer cap referència sobre cap país, però en canvi, igual que hi ha economies en què això és molt ràpid, doncs a Ecuador són 48 dies, a Haití 97, a Eritrea 89 i a Cambodja són 99 dies. Ja dic, s'hauria de mirar exactament de què s'està tractant, de què s'està parlant, però sí que em sembla necessari doncs, que més que
una estadística com la que avui ens presentàvem una mica més casolana, si hi ha metodologies internacionals en què podem comparar doncs, els nostres procediments i més, si és una estadística de la Banc Mundial, doncs, que ens comparem amb una estadística que es calcula a través d'aquesta qüestió. Li volia demanar dues coses que potser no he entès bé. Una és en relació a la denominació, a la reserva de denominacions. Vostè ha parlat d'una qüestió personalitzada i no personalitzada que no he acabat d'entendre exactament al que es referia, quins tràmits es podrien fer online i quins tràmits no es podrien fer online. I després, en relació als tràmits d'inversió estrangera, que també era molt necessari que es simplifiquessin, més enllà de la simplificació de poder-los fer manuals, es continuen demanant tantes dades econòmiques com es demanaven abans, projeccions a 5 anys, els països on es té activitat, els percentatges de quota de mercat i d'altres qüestions, o només volem saber a què es dedicarà l'inversor estranger i, evidentment, doncs, avui en dia tenir previsions de 5 anys, quan encara no has arribat ni al país on vols fer la inversió estrangera, no és evident fer-lo. Gràcies. Sí, gràcies, senyor López. Coneixem l'índex Doing Business. De fet, hem demanat i vam fer la consulta de si Andorra podia participar d'aquest índex de competitivitat del Fons Monetari Internacional. Ens van dir que pot ser d'entrada no, però que buscaríem una fórmula o utilitzar uns paràmetres que poguessin ser els mateixos a l'hora de tenir en compte doncs, aquest referent i l'estat de situació d'Andorra. Entretemps, i tot i que estem buscant la possibilitat de participar en d'altres índexs de competitivitat, dins del que sigui possible, el que sí que jo crec que no és de rebut és que es parli d'una estadística casolana, quan en el seu dia vam presentar l'estadística que deixava malament el govern, però que era la realitat, la que ens vam trobar, se li dona tota la credibilitat del món, 240 dies, llavors no parlem d'una estadística casolana, és cert que aquella auditoria la va fer una consultora, però que al final els recomptes de dies i el procediment que s'ha utilitzat en aquest cas és el mateix que es va utilitzar un cop aquesta, diguéssim, tècnica es va fer servir per l'auditoria de processos. Per tant, jo diria una estadística amb intern, una estadística feta amb rigor i que és la realitat, ens agradi o no ens agradi, per alguns podrà ser una estadística millorable, una mala estadística o una bona estadística. Suposo que també es refereix a l'estadística que presentàvem aquí en comparativa als altres estats. Hem agafat les dades internacionals, que són les que són, i ens hem comparat. Insisteixo, ja li he dit que tant pel que fa a Doing Business com d'altres índexs de competitivitat que existeixen, hem fet contactes per intentar poder tenir aquests paràmetres de comparativa, perquè penso que és el que el país necessita. No sabria dir-li, crec que vostè tampoc ho ha sabut concretar, de si els índexs o les xifres que dona el Doing Business és comparant els mateixos processos, que és el que hauríem de saber. Per tant, a mi se'm fa difícil. El que hem aconseguit és, si recupero la imatge anterior, és comparant els mateixos tràmits aproximadament. Però està aquí. Aquí. Comparant els mateixos tràmits, que són els que tenim a dia d'avui, nosaltres que podem comparar, i a més, alguns ja millorats, d'altres, com l'obertura de comerç, no millorats. I ens situa en aquest rang el 2019 i en aquest rang en el 2020. Intentarem, perquè així ho volem, que puguem entrar dins d'una anàlisi d'aquests rànquings internacionals, no només per la lectura interna que hem de fer i tenir els referents, sinó perquè també a nivell internacional el fet d'estar dins d'aquests rànquings et dona credibilitat i et pot ajudar doncs, a captar la inversió estrangera. Pel que em diu a reserva de denominació social, intentaré explicar-ho, si no, doncs aquí segurament el meu equip ho farà millor que jo. La reserva de denominació social es podrà fer online. Qui la vulgui fer física, la podrà fer física, però qui la vulgui obtenir immediata, la podrà fer online. I el certificat i la reserva que obté en aquell moment és un codi alfanumèric. Tindrà un codi numèric pel que fa a la teva reserva de denominació social.
Si tu no vols que la teva societat tingui aquesta reserva de denominació social amb un codi alfanumèric i la vols personalitzar perquè li vols donar un nom en concret, doncs aquest tràmit no podrà ser immediat. Necessitaràs doncs, que tramitar-ho online i segurament no serà immediat. Però sí que la reserva al moment et permet, perquè no sempre es necessita la personalització, obtenir això al moment. A més, tu pots fer la personalització més endavant, tenir el codi alfanumèric et permet continuar amb els tràmits. Per tant, aquí estem convençuts que hi haurà un canvi. I pel que fa a la inversió estrangera, el que s'ha previst és el que explicava el director, que jo avançava doncs, a la consellera Martí Sella, doncs, una simplificació del que és el formulari, i el que volem, i per això li apuntava, doncs, treballar en aquesta segona part de l'any, és revisar tot el procés i tots els requeriments que es necessiten a l'hora de presentar una inversió estrangera. I part de la documentació que s'exigeix, si té raó de ser, si després de 10 anys de funcionament d'aquest model doncs, veiem que ha funcionat o és millorable, ja li avanço que jo crec que podem simplificar molt, molt, de la documentació necessària de com es demana i com es presenta. Per tant, estem en aquesta línia i és el treball que abordarem la segona part de l'any. No sé si el senyor Cucurella o la senyora Llorenç volen afegir alguna cosa més. De fet, com bé ha dit el ministre, s'està treballant en dos axes de treball. D'una banda, una simplificació dels processos que tenim avui en dia, perquè és una mica la part més ràpida a fer, i efectivament s'ha fet una simplificació de la informació que es demana, però dins el marc de la llei que actualment tenim, val? Per tant, limitats. Sí que és veritat que després hi ha aquest segon axe de treball, que és una reenginyeria molt més profunda de tots els tràmits i de tot el procés de creació d'empresa. I aquest treball pot ser que també replantegi de quina manera s'està fent la inversió estrangera. És a dir, potser també replantejarem de nou doncs, aquests tràmits que avui hem digitalitzat, de com simplificar-los dins un entorn doncs, on s'hagi pogut reveure tot el procés des del punta a punta, des del moment que la persona té intenció d'invertir a Andorra fins al moment que pot realment iniciar la seva activitat. I això vol dir tràmits davant de les entitats bancàries, dels bancs, dels comuns, és a dir, tot això s'ha de reveure dins d'una reenginyeria molt més profunda de tot el procés. És l'altre axe de treball. Penso que el senyor López té una altra intervenció a fer. Si em permet el president, volia fer només no és una nova pregunta, dos matisacions sobre el que s'ha comentat. La primera, perquè quedi clar, tot i que el senyor Gallardo ja ho ha fet a la segona part de la seva intervenció, que no qüestionava en cap cas la metodologia de comptatge de dies. A més, celebro i vull felicitar els professionals que treballen, que hi hagi una sistemàtica que hagi permès subdividir aquest procés en diferents etapes i poder-la quantificar, i que en cap cas em referia sobre aquest tema a una estadística casolana. Sí que em referia a una estadística casolana, aquesta comparativa, que a mi m'ha semblat pobre, doncs amb Irlanda, Nova Zelanda, no acabo de veure gaire bé, Florida, dels Estats Units, quan hi ha unes metodologies internacionals aprovades en què es poden comparar tots els països. Quedi ben clar això, perquè vull dir, crec que són dues coses absolutament referents, i amb aquesta segona sí que l'he trobat doncs, que era manifestament insuficient, més quan aquestes metodologies, que n'hi ha d'altres, doncs són estàndards, i jo crec que és bo comparar-se amb tothom, no només fer una tria que no sé ni com s'ha fet, ni vull pensar que darrere d'aquesta tria hi ha cap mena d'intencionalitat, però havent-hi unes estadístiques, una metodologia internacional, és més fàcil comparar-se i veure en aquest rànquing en quina posició estàs, i és més neutre, i no cal veure si aquí s'han posat determinats països o s'han tret determinats països per una raó o per l'altra. I tornant al tema dels noms, llavors, si ho torno a entendre bé, si vols reservar el nom concret d'una societat, és a dir, el nom que a tu t'agrada, o el nom que és el nom de la família, o el nom de tu i els teus socis, o el que sigui, no es podrà fer, s'haurà de continuar fent presencialment, no? És això. No, senyor López, li he dit, la reserva de denominació social es pot fer online, personalitzada o no. Si vostè la vol immediata, serà un codi alfanumèric. Si vostè la vol personalitzada, no serà el moment. El que li permet al moment, no sé si seran 2 minuts o seran 5 minuts, això a partir del dilluns ho haurem de veure, vostè podrà tenir una reserva de denominació social amb un codi alfanumèric, que li permetrà, si el que necessita fer és una inversió o un procés, una tramitació molt ràpida, continuar avançant en el procés. Si vostè
o qui sigui, el que vol és una denominació social personalitzada, la podrà fer online. El que passa és que no li donaran el certificat al moment. No serà tan immediat com el fet de poder disposar d'un codi alfanumèric, perquè això ho genera automàticament el sistema. Bé, si no hi ha altres preguntes amb aquest tema, si li sembla bé, senyor Gallardo, passar al següent punt, que penso que seria el complement d'informació sobre l'heliport. Sí. Molt ràpidament, perquè com es va anunciar aquesta setmana, en roda de premsa conjuntament amb el Comú de la Massana, finalment el govern ha triat, ha seleccionat una ubicació pel projecte de l'heliport. L'ubicació és el terreny de la Cauvella, a l'estació de Pal. Els hi hem explicat, i aprofito per fer-ho, doncs, que és un terreny que va arribar, podríem dir, a la fase final de valoració, conjuntament amb la possible ubicació de l'altre lloc que reunia les millors condicions, que era Beixalís. Finalment s'ha triat la Cauvella per la mínima afectació a habitatges i nuclis urbans, per la titularitat del terreny, que és titularitat comunal. El potencial urbanístic que té l'entorn, doncs, no afectaria el fet de que hi hagi una infraestructura d'aquestes característiques i, per tant, no ha de generar neguit en aquest sentit. Al contrari, la ubicació d'aquesta infraestructura en el si d'una estació permet que es puguin generar sinergies, esperem, comercials també, entre l'estació d'esquí i el futur heliport. És una distància acceptable pel que fa al centre, com ho era també Beixalís. En canvi, l'accessibilitat a aquesta ubicació, comparativament a l'accessibilitat al terreny de Beixalís, és molt millor. També el fet que ja existeixin una sèrie de serveis, com pot ser el telecabina, com pot ser, doncs, restauració, com pot ser centre mèdic, i hi ha una explotació comercial en si, a diferència del que tenia la ubicació de Beixalís. Vam anunciar ja quina era l'ubicació. De fet, es van estudiar tres possibles ubicacions a la Cauvella, i es va seleccionar la que no té cap tipus d'afectació mediambiental. Perquè aquests dies se n'ha parlat potser una mica d'això i no hi ha cap afectació mediambiental, més enllà de la intervenció en si que s'haurà de fer, i és una intervenció que es farà seguint els criteris ja fixats, com es va coordinar des del principi amb el Ministeri de Medi Ambient. Però es van analitzar aquestes tres ubicacions que veuen vostès aquí. Aquesta és l'ubicació, com ja van conèixer el dilluns, una ubicació amb un cert desnivell respecte al pàrquing, suficientment allunyada, doncs, per elements de risc que poden haver-hi des del punt de vista de criteris aeronàutics que podien pertorbar les possibles maniobres, i per tant, doncs, és totalment viable als ulls i segons el criteri també de l'autoritat andorana aeronàutica. És una ubicació que permet, i això és molt interessant i un avantatge, pensem, de la ubicació, fins a 6 maniobres. Per tant, es poden utilitzar 6 maniobres a l'hora d'arribar a l'heliport. Evidentment, hi haurà una sèrie d'elles que seran preferencials, que són les que recomanaran, però el fet de poder-ne utilitzar fins a 6 permet que, per inclemències meteorològiques, per d'altres factors que puguin sorgir, no és un heliport que es quedaria a priori bloquejat per impossibilitat d'una sola maniobra. Pot passar que totes elles estiguin puntualment o concreta al mateix moment inoperables. És possible que en algun moment es pogués donar, no? Perquè depèn del temporal que es pugui tenir, doncs, a lo millor cap de les 6, no? Però el fet de poder tenir fins a 6 permet, doncs, que la potencialitat de la infraestructura sigui interessant. Es troba a 1.800 metres d'altitud, fent recomanable que la pista sigui una FATO allargada i no rodona per fer els enlairaments de manera progressiva i no de manera horitzontal. Hem realitzat estudis pel que fa a l'acústica, sonometries, prèviament a la selecció del terreny. I vam fer uns estudis amb totes les companyies que fan aquest tipus, els consultores que fan aquest tipus d'estudi al país, i del mateix moment i de manera coordinada vam ubicar persones amb sonòmetres a diferents punts de la parròquia, principalment de la Massana, per intentar veure l'impacte des del punt de vista de la sonometria que podien tenir
la maniobra que es realitza actualment a l'heliport de la Massana, la maniobra que s'hauria utilitzat, que de fet és la que es feia, una simulació d'arribar a Baixalís, i la maniobra que es faria d'arribada a la Cauvella. I de totes elles, la que té més impacte, com es poden imaginar, és l'actual. Per tant, tant Baixalís com la Cauvella representen una millora de la qualitat de vida de la gent de la Massana i també d'Ordino, perquè reduïm i molt l'impacte acústic si haguéssim triat qualsevol de les dues ubicacions. Respecte a la Cauvella, que és la que finalment hem triat, està molt per sota del que té actualment l'heliport de la Massana. I a més, insisteixo, el fet de tenir fins a 6 rutes permet doncs, que no s'hagi de carregar sempre per la mateixa maniobra si hi hagués un nombre important de vols. Hem realitzat també l'estudi de petjada acústica, que és l'estudi que determina el nombre màxim de vols que es podrien arribar a fer al dia sense superar els barems establerts per la Unió Europea o pels països veïns, inclús complint normativa també andorrana, en quant a impacte acústic. I estem parlant d'uns 33 vols al dia. Fins a 33 vols estaríem complint la normativa. A partir de 33 i utilitzant aquesta una sola maniobra, doncs és quan podríem entrar en una zona de conflicte. Per tant, es poden imaginar doncs, que té recorregut des del punt de vista de complir la normativa mediambiental pel que fa a aspectes acústics. El projecte l'impulsarem a través d'un plec de concessió que s'està redactant amb els condicionants tècnics de servei, econòmics, legals i tenint en compte la integració de l'heliport nacional i també de l'helicòpter nacional. Sabem vostès que l'helicòpter nacional doncs, està en concessió i, per tant, la idea és que estigui basat també en aquesta futura infraestructura. Per tant, tindríem un heliport per possibles vols comercials, un heliport que pot tenir vols panoràmics, que és una de les palanques interessants que pot explotar l'estació conjuntament. És més, el mateix dia de la presentació, el director de l'estació doncs, ja va anunciar que de cara a la realitat d'aquesta infraestructura doncs, comercialitzaran el paquet de forfet, esquí i viatge amb helicòpter com un producte molt diferenciat i específic d'aquesta estació. Per tant, segurament hi ha un recorregut comercial i basarem també l'helicòpter nacional, de tal forma doncs, que també estarà basat allà i, per tant, hi haurà una sinergia també i uns ingressos i d'un costat un estalvi també per l'administració. El marc reglamentari doncs, és donar compliment estricte a l'article 55 aquesta és la llei nacional d'aviació, no? Navegació aèria. Em posen els acrònims, de vegades no me'n recordo. Evidentment, doncs, donar èmfasi al reglament de servituds i una supervisió de l'autoritat aeronàutica andorrana seguint els criteris de l'OASI. El tipus de concessió, doncs, estem acabant de determinar en el plec de bases doncs, els requisits d'explotació i de relació amb l'administració, l'encaix amb la llei de contractació pública i l'estructuració tarifària, que això formarà part també del pla de negoci, i els requeriments de concessió, doncs, les obligacions i drets del concessionari, les previsions de desenvolupament d'operacions i la valoració econòmico-financera de la concessió. És una infraestructura que és adaptable a les possibles modificacions i evolucions en l'aeronàutica dins de l'àmbit dels helicòpters. Per tant, pensem que no és un heliport que no es pugui adaptar i pugui evolucionar a mesura doncs, que s'introdueixin al mercat d'altres sistemes també aeris vinculats als helicòpters i sobretot d'altres models, perquè això va molt de pressa i està evolucionant. Des del punt de vista mediambiental, com els deia, doncs es va visitar amb el Ministeri de Medi Ambient l'emplaçament durant els estudis previs, emetent una sèrie de valoracions i recomanacions a nivell de flora, de fauna i a nivell de construcció, aspectes que es tindran en compte doncs, en la redacció del plec de bases i que els possibles
concessionaris o potencials concessionaris doncs, hauran de complementar. Per tant, doncs, a priori no es detecta cap i no hi ha cap problema a la vista. I després, pel que fa als següents passes, com els explicava, s'orienten a la concreció del projecte en si, més aviat del plec de bases, desenvolupar la concessió i, en la mesura del possible, ens agradaria doncs, que aquesta concessió es pogués fer el primer trimestre de l'any 2022, de tal manera que la construcció de la infraestructura pogués començar, si és compatible, doncs, durant aquest primer trimestre, tot i que és encara temporada d'esquí, però pensem que les obres que s'haurien de fer potser no alteren el funcionament de la temporada de l'estació i es podrien iniciar. Si es considera que poden alterar el funcionament, doncs haurien d'esperar que acabés la temporada i començar un cop a finalitzar la temporada d'hivern i en aquest impàs que hi ha entre l'hivern i la temporada d'estiu que té l'estació. Només dic que hi ha hagut contactes amb alguns operadors previs a l'anunci de la ubicació. Sempre hem dit i havíem adreçat doncs, que fins que hi ha la voluntat del govern d'impulsar aquesta infraestructura i que, per tant, doncs, es continuava treballant en l'anàlisi de les possibles ubicacions i que a partir del moment doncs, que es fes públic la ubicació doncs, hauríem d'esperar que es publiqués el plec de bases per conèixer més a fons els detalls, però sí que hi havia la voluntat d'anunciar la ubicació perquè es comencin a situar i a analitzar la conveniència o no, o l'interès o no, de presentar-se aquest projecte o aquesta futura concessió. I pel que fa molt ràpidament al calendari legislatiu, tenim ja un primer esborrany d'una llei d'autònoms que en principi treballarem durant aquest segon període de l'any 2021 per intentar entrar-la abans de final d'any, però el text, aquest primer esborrany ja està. Estem treballant i tenim ja el primer esborrany també de la llei d'esquí per donar compliment a tota la regulació també i tot el tema vinculat, no només esquí de muntanya, sinó activitats de muntanya. Hem treballat la modificació de llei dels agents i gestors immobiliaris conjuntament amb l'AGIA. Això ja està també acabat. Haurem de veure si l'entrem ara abans que acabi el primer període de sessions o esperem que comenci el segon període de sessions, però la feina conjunta ja s'ha acabat. Tenim intenció d'impulsar durant el 2021 i 2022 una llei marítima. Que ningú sorprengui, Andorra no té mar, però hi ha la voluntat d'impulsar un registre d'embarcacions i, per tant, doncs, per impulsar aquest registre d'embarcacions doncs, necessitem, i no serem un cas atípic, hi ha més països que no tenen mar i que tenen una llei marítima i un registre d'embarcacions. Tenim a punt, també, de fet, ja s'està corregint la part lingüística al programa del Pla Estadístic 2022-2025, i continuem amb la modificació de la llei 13/2013 de competència efectiva i protecció del consumidor, també la segona part del segon semestre del 2021 i esperem doncs, que poder-la entrar en aquesta segona part i potser aprovar-la, si és possible, primer semestre del 2022. La llei d'economia digital, emprenedoria i innovació, aquesta si tot va bé, doncs, abans que finalitzi aquest període de sessions, abans del 15 de juliol, doncs, esperem poder-la haver entrat a tràmit. La llei de transport per cable, aquesta està similar, és la mateixa llei que tractem la llei de l'esquí o és una modificació diferent? Se faria una actualització de la llei de transport per cable, que és la llei original de l'any 2000, i la llei de l'esquí regularia totes les activitats, accessos als dominis i demés que no contempla com a tal la llei del transport per cable. La llei del transport per cable també desenvoluparia tot el que és possible d'altres alternatives de transport per cable al país. D'acord. Doncs aquesta també, el segon període de l'any, primer període del 2022. I aquestes serien les lleis que tenim en cartera, algunes més avançades que d'altres, algunes s'entraran abans de que finalitzi aquest període de sessions, d'altres les farem durant la segona part del 2021, i no sé si alguna d'elles, potser, perquè són unes quantes, hauran de passar el 2022, però en teoria la voluntat és de manera orientativa doncs, entrar-les entre aquest segon semestre i poder tenir-les en vigor i aprovades, si així ho considera el Parlament, el primer semestre del 2022. Gràcies.
Senyor Pedreny, de què vol intervenir? Bé, bon dia i gràcies, senyor ministre, i a tot el seu equip per les presentacions diverses, les dues. Jo tinc una pregunta en relació al que he pogut escoltar de la presentació de l'heliport en premsa i avui. El que m'ha quedat clar és que les fases d'estudi s'han acabat totes, no? És a dir, ara ja directament passem al plec de bases. I en relació a les fases d'estudi, la part econòmica i la mediambiental, a la part mediambiental m'agradaria saber en profunditat, no? És a dir, la tasca que ha fet el Ministeri de Medi Ambient. Entenc que després hi haurà un informe d'impacte mediambiental i previst al plec de bases i que el medi ambient també hauria d'analitzar, però m'agradaria saber aquesta part proactiva que ha fet el Ministeri de Medi Ambient a l'hora d'aconsellar-vos a nivell d'estudi mediambiental, si s'ha fet un estudi de sensibilitat mediambiental, quin tipus d'estudi s'ha fet. Bueno, he analitzat, bueno, he vist ràpidament aquí la presentació. I en relació a l'estudi econòmic, que ho ha dividit, no?, en tres fases, la part comercial, la part panoràmica i la part de l'import nacional, m'agradaria saber si s'ha fet amb precisió per la part comercial el tipus de públic al qual va dirigit aquest heliport i quin és l'impacte econòmic pròpiament, si ja s'ha quantitativitzat. Aquesta seria la primera pregunta, després potser si hi ha l'oportunitat en faré alguna altra més. Gràcies. Sí, gràcies. El Ministeri de Medi Ambient ha participat en tot moment de la tria de la ubicació, conjuntament. Teníem clar, i si alguna cosa ens ha servit l'experiència d'exemples anteriors o d'infraestructures anteriors, doncs és que, com no pot ser d'una altra manera, s'ha de tenir la implicació i tenir en compte, com no pot ser d'una altra manera, insisteixo, el criteri i l'opinió de Medi Ambient. Però el Ministeri de Medi Ambient no emet informes previs. El Ministeri de Medi Ambient el que obliga, en base a la seva legislació, és a realitzar els estudis d'impacte que han d'acompanyar el projecte, i el que sí que hem fet amb ells és, a la vista ja de quan vam seleccionar la ubicació, que insisteixo, de les tres possibles a la Cau Vella, vam triar la que pràcticament no en té, més enllà de la lògica tala d'arbres que s'haurà de fer, doncs, per ubicar aquesta infraestructura, però que està previst compensar amb d'altres mesures. I el que sí que hem fet amb Medi Ambient és que els criteris que ells consideren que són sí o sí requisits a tenir en compte i exigibles per part de Medi Ambient, a tenir-los en compte en el plec de bases, com hi ha un condicionant previ, més enllà de que s'haurà de fer aquest estudi d'impacte. I és més, anirem més enllà dels criteris que serien els mínims exigibles, perquè ho fem en un entorn i en una estació que té, a més, un compromís molt molt important amb els temes de sostenibilitat i mediambiental, no? I recentment, crec que fa dues setmanes, doncs, anunciaven tot el projecte d'energia solar, doncs, que l'estació està duent a terme, no? I, per tant, no podia ser d'una altra manera que intentar fer una instal·lació el més integrada possible, el més respectuosa possible en el medi ambient. Evidentment, a partir del moment que hi ha una acció humana o una construcció, l'impacte hi és, però forma part del progrés, sempre i quan l'impacte crec que és acceptable, sempre i quan es faci de manera correcta i complint el que la legislació preveu, que és el que s'ha treballat amb el Ministeri de Medi Ambient. Després em parlava vostè de les fases o el que seria el pla de negoci, no? I si havíem tingut en compte o ja s'havia entrat a analitzar els possibles vols comercials, fins a on podrien haver-hi, no encara. Això, nosaltres farem un pla de negoci intern, però també el plec de bases el que preveurà és que els mateixos operadors o les mateixes concessionaris o companyies que es vulguin presentar presentin el seu pla de negoci. A diferència del que s'havia fet en d'altres ocasions, el que sí que no preveiem és l'obligació que hi hagués com a mínim un vol al dia, independentment si hi havia la demanda o no. Aquest és un condicionant que hi havia hagut en d'altres moments. Era un plantejament del seu dia. Nosaltres som més partidaris que, si no hi ha demanda, no s'ha de forçar l'enlairament de l'aparell, doncs justament doncs per temes mediambientals, per temes econòmics i perquè, a més, la infraestructura, com ja tindrà la possibilitat de dur a terme vols panoràmics i, a més, tindrà basat l'helicòpter nacional, doncs no necessàriament potser té l'obligació, si no hi ha demanda de vol comercial, d'obligar que hi hagi aquesta ruta. La voluntat i el desig, i el que es valorarà
de manera important és que els possibles operadors o operador que tingui la concessió de les rutes internacionals doncs, evidentment, doncs, pugui presentar un pla de negoci, pugui presentar doncs, connectivitat en diferents indrets, especialment doncs, en Barcelona, la Seu d'Urgell, Toulouse, i si surten d'altres rutes perquè l'operador pensa que comercialment poden ser interessants, doncs benvingudes. Alguna altra pregunta, potser? No sé si hi ha companys que tenen pregunta. Ningú però... més m'ha demanat el torn de paraula, de moment. Acabo amb la segona. Només per... Quan vaig veure la decisió aquesta setmana, una de les preguntes que amb el que tenia al cap era al voltant de si durant tot aquest procés, abans de prendre la decisió final, tant vostès com govern, com també la part implicada del comú, s'havien plantejat amb la informació sobre la taula, amb tota la informació, plantejar un procés participatiu o alguna consulta a la ciutadania al voltant de la decisió final. Només és aquesta última. Gràcies. Doncs miri, no ens ho hem plantejat, no ho hem fet, no el farem, perquè hem intentat fer aquest procés de la manera més correcta possible i rigorosa possible. Primer, informant el comú. I el comú sí que s'ha ocupat de parlar, doncs, amb no diré la totalitat de la ciutadania de la Massana, perquè estaria faltant a la veritat, però sí que especialment doncs, amb aquells nuclis propers, estem parlant de Pal, estem parlant de Sispony, ha intentat doncs, explicar als veïns aquesta decisió. Hem fet aquestes sonometries i com li explico, i ja li he dit, al final el canvi d'ubicació és una millora de qualitat de vida als ciutadans de la Massana. Penso que la situació a l'inversa és el que podria generar certament oposició, no? Però jo estic convençut que la gent que viu molt a prop de l'heliport actual, la gent de la zona d'Ordino que està a tocar de la Massana i que quan hi ha aquesta maniobra d'aproximació doncs, tenen un nivell d'impacte acústic considerable, doncs crec que veurà millorada la seva qualitat de vida. En general, tota la gent de la Massana i també d'una part d'Ordino. Insisteixo, els estudis sonomètrics han demostrat que és una millora considerable. I hi ha un exemple que nosaltres utilitzem en inter, però que és molt il·lustratiu, no? de l'impacte del que estem parlant. I tot i que és un exemple, doncs, el comparteixo amb vostès i amb la premsa perquè es facin una idea de magnitud, no? El dia que estàvem fent la sonometria, per exemple, al poble de Sispony, quan va passar l'helicòpter va donar uns valors. Quan va passar un camió va donar tres vegades aquell valor. Per tant, estem parlant d'un possible impacte acústic o impacte acústic que generarà aquesta infraestructura molt per sota de la que ja ofereix a Sispony o d'altres nuclis la maniobra actual o de la que ja pot oferir o generar algun element o mitjà de transport com un camió que, curiosament, aquell dia el senyor Santa Creu, que estava a Sispony i que estava fent la comparativa i agafant les dades amb el sonòmetre, doncs va viure en persona, no? I a més té registrada, no? Que els valors que dona la maniobra per l'alçada i la llunyania, ni de bon tros, i a més el temps és molt curt del sobrevol de l'helicòpter i el del camió era més llarg. Més llarg i més intens. Per tant, pot haver-hi persones que potser no comparteixen la ubicació, però crec que en general és una decisió que aporta una millora de qualitat de vida, insisteixo, a la gent de la Massana i una zona d'Ordino. Alguna altra intervenció per part dels consellers? Doncs, si no hi ha res més, agrair aquesta compareixença al ministre Gallardo i a tot el seu equip, al senyor Bartolomé, a la senyora Llorenç, al senyor Cucurella i al senyor Santa Creu per les aportacions que ens han pogut fer. I bé, penso que ben aviat ens tornem a veure en una propera compareixença. I companys consellers, com podeu veure en l'últim punt que ens ha presentat el ministre Gallardo, de cara a la propera tardor a la Comissió d'Economia estarem distrets de feina. Gràcies a tots. Moltes gràcies.